Ens trobem aquí al davant de la capella de Sant Pau del Seminari de Tarragona, que per mi és un lloc molt emblemàtic perquè em recorda els inicis del cristianisme aquí, a casa nostra, els inicis del cristianisme a la Tàrraco romana, amb tota la predicació que és versemblant que pogués haver vingut Pau al segle I, però que tenim ja d'una manera fefaent aquests vestigis de cristianisme que culminen o que trobem ja al segle III amb el martiri de Fructuós Auguri Eulogi, els primers màrtirs de l'Església de Tarragona, i que les actes d'aquest martiri és precisament el document cristià més antic que tenim a la península ibèrica.